Sarrià Sant Gervasi torna a organitzar la Ruta Solidària. Es tracta d'una recollida de roba d'abric, aliments i joguines que dura 3 dies. Diverses entitats han muntat punts solidaris per tot el districte amb l'objectiu d'ajudar les persones que més ho necessiten. L'Associació de Veïns del Ferró, per exemple, ha organitzat una fira al carrer de Septimània. Sobretot el tema solidari ens interessa moltíssim. Estem molt interessats i molt preocupats que tot i que aquest districte, aquest barri en particular, estigui una zona alta de Barcelona, bueno, sí, està una zona alta de Barcelona, però hi ha necessitats i hi ha gent necessitada i hem d'arribar-hi també. La Ruta Solidària també és una bona oportunitat perquè les entitats es donin a conèixer. Ens permet, per una banda, poder interactuar amb l'Associació de Veïns, amb altres entitats, però sobretot poder parlar amb les persones, no? Poder explicar-li què és el que està passant, què és el que fan entitats del barri, què és el voluntariat, què pot fer cada un de nosaltres per intentar que les coses canviïn des de lo local, des de lo proper, des del districte, des del barri. L'Associació de Veïns de Sant Gervasi Sud ha organitzat castellers, actuacions de gospel i una tornada al voltant de la recollida. Aquest any notem molta gent. A més, també, el que notem és que això d'haver-ho fet desdoblat aquest any a la plaça Molina i a la plaça Cardona, doncs ha estat molt bé, perquè s'ha recollit allà, s'ha recollit aquí, ha vingut gent a tots els llocs. Tot el que es reculli aquests dies es destinarà a diverses entitats, com per exemple el Centre d'Acollida 6, la Fundació Putxet o Mujeres Latinas Sin Fronteras.